Creixença, de Miquel Costa i Llobera. Excelsior, de riu a riu, del mar fins a la serra, creixen fàbriques, temples i casals, com si encantada fes aquí la terra esplets d'obres en vies colossals. És l'esplet, és la fonda revinguda de la saba d'un poble abans su mort, que al flanc d'aqueixa Espanya decaiguda s'aixeca ric, esplendorós i fort. De la terra, del mar i de tot clima s'acaramullen los tresors aquí, i una alta febre de treball anima aquest empori gran del mar llatí. No és la pompa tan sols de la riquesa, no és del tràfec tan sols lo moviment. Creix aquí l'art amb juvenil bellesa i abrinat s'ageganta el pensament. Fins del cicle a la docta arquitectura, que enlloc gosa fer res d'original, aquí s'arrisca i afinar procura nous senders atrevits a l'ideal. Tot aquí munta, s'expandeix i avença, amb caràcter d'indígena vigor, com si aplegàs una vibrada immensa les forces del present i de l'avió. Seny i fortuna, somnis i coratge, tot quan un poble d'alt destí nodreix. Aquí s'extén amb poderós contatge i en explosió magnífica floreix. Així l'aloe gentil, quan treu espiga de nostre sol a l'ardorosa llum, esclata fent un tro i arreu prodiga corol·les, gèrmens i sagrat perfum. Pensador, tu quins signes consideres? Què és lo que augures a la gran ciutat? Quan de lluny i de prop nostres riberes amenaça rugint la tempestat. Jo no puc veure lo que Déu amaga dins la fonda calitja del futur, i menys quan la tormenta s'apropaga per l'horitzó tan carregat i obscur. Però jo sent, en la remor que xorda, tàllers i vies d'aqueix poble actiu, pujar, com a riuada que desborda, un preludi confós de camp festiu. Jo sent arreu en les gentils cantades que fa, hereu de la raça l'Orfeó, vibrar les invencibles alenades d'esperança, de fe, de convicció. Jo sent aquí, en la renaixent poesia, quelcom de primitiu i de gegant, que en son desvari glòries anuncia com lo somni d'un Hèrcules infant. M'aparca eixa gran via que des d'ara ja de l'Europa n'és carrer major, per lo qui ve, desconegut encara, aparella un passatge triomfador. Les estrelles dels pobles s'acapgiren i la sort se transmuda en ça i allà, segons les ales del gran vent reviren, un vent que no sabem d'on ve ni on va. I aquí passa aqueix vent. Ell fa remoure de Catalunya l'oblidat penó, i com la flaire del terrer a lloure n'escampa l'esperit, l'aspiració. Per això aquesta terra treu florida de tota soca i esmutxada arrel. Fins del ressec ossam brolla la vida amb lo vent del somni d'Ezequiel. Aquest poble que al ple de sa existència al creix altres s'amarcí i més tard perdé fins de son geni la consciència, baldant sa llengua i tot sentit de l'art. Ara, sortint amb tan floridatòria de 3 centúries de migrança i buit, sembla que ha de granar, dant a la història de tanta saba lo legítim fruit. Si el rei dels cicles aqueix vent no allunya, si en fe, pàtria i amor segur estàs, o pubilla creixent de Catalunya, com floreixes avui, tu granaràs. Heu escoltat Creixença de Miquel Costa i Llobera.